忙。哎，és la nena de la germana de l'Esteve? Sí, pobreta. Ara és la meva germana. Els esclops d'en Gep fangaven Sant Joan li dava grau. Aquesta filla meva era de pronòstic reservat. Joder, mama. Ja tu encara més, que podies haver acabat igual. Vale, ja, mama. Maria, prou. Com es va morir la meva mama d'abans? Deixa'm! La teva mare tenia un virus. Estàs molt sana, Frida, no et cal ni anar al metge. Nenes, porteu-me un enciam, allà a l'hort. Allà no és un enciam.